Darrere d'aquesta porta ens esperen la Gemma i el Néstor. Són els propietaris d'aquesta casa de fustec, que a més té un nom molt particular. Es diu la Nema House. Anem a visitar-la? Hola! Hola! Es pot passar? Benvinguts! Molt bones, endavant! Bon dia, Néstor! Bon dia! Molt de gust! Què tal, Àlex? Bon dia, Gemma! Bon dia. Què tal? Estem aquí els dos amb una gosseta que vam adoptar fa uns mesos i regalats tu. Escolta, aquí... Perfecte, doncs escolta, Una meravella. Frisant per veure la Nema House. Sí. Això La del Nema nom, com ha anat? Sí, bueno, això és per un projecte que tenim tots dos conjuntament, no? Néstor i Gemma, llavors van fer aquí un mix, es diu Nema, no? I van crear una marca que es diu Nemasoft, que fem aplicacions Sí. principalment per nens, per totes les edats i de més, de memòria, per gent que té Alzheimer també, que pugui, Molt bé. que pugui fer en el cap i que ajudi a mantenir actiu. Som-hi! Benvinguts a la Nema House. Gràcies! Doncs comencem primer per aquí baix, si et sembla bé, Àlex, Sí, em sembla perfecte. és la nostra zona de dia, diguem que és on estem la major part del dia, quan que estem treballant o dinant o veient la televisió, al sofà. És el nostre open concept, que tant es diu ara, dels americans i tot això, no? Aquí tenim la illa com a element principal, el sofà i la taula de fusta també, tot de fusta. I molta fusta vista, que a vegades veiem cases on la gent prefereix tapar l'estructura, però vosaltres Sí. heu decidit deixar-la, no? Clar, ens ho vam plantejar, oi que sí? Te'n recordes? Que estàvem dubtant i tal, però vam dir, home, aviam, és que si la fem de fusta i volem aquesta sensació de calidesa i de caliu, no?, de llar, ostres, vam creure que les parets Ens blanques, vam decidir per mostrar tot el sostre. clar, amb pigues vistes, sí. I estem molt contents com ha quedat, Més o menys a tota la casa, totes les bigues estan vistes. I després aquí la resta de la zona de dia, diguem-ne, no?, que es diu? Sí, aquí tenim un bany, que és el bany de la planta de baix. Tots els banys són complets i doncs aquest té planta de dutxa i de més. Aquí vam voler canviar una miqueta, no?, els plànols. El terra no és el mateix del de la resta de casa d'imitació parquet i el que vam fer és fer una paret d'accent tot d'imitació fusta. I el terra és fosc aquí per fer contrast, per donar-li així un rotllo diferent a aquest bany. Aquí tenim el passadís amb el meu pobre piano, que el toco menys del que desitjaria, pobrissó. Toques el piano? Ho intento, estic aprenent, Bueno, bé. I després, que no ho hem dit encara, però vosaltres Sí, treballeu a casa. sí, certament. Tenim aquí una prestatgeria gran per tenir tots els llibres i les coses i de més. I jo treballo aquí i ella treballa I allà. la gent aquí, treballeu cara a cara, o sigui, us veieu Una tot el dia. finestra. Feina, no feina, tot el dia connectats. Tot el dia, sí. I aquí tenim a la tercera habitant de la casa. Ah, sí, aquesta és la Com Neula. te dius tu? Exacte. Neula. La Neula. Ui, és una mica poruga, sembla, Ai, sí, la Neula és molt poruga. Pobreta. Ja hi porteu un any aquí, per tant heu fet tota la volta estiu-hivern. Sí, senyor. I què, això del clima, la climatització, el confort, tot això què? Doncs era un dels temes que més ens preocupava, no? I vam dir, serà veritat això de que no fa falta a vegades engegar la calefacció a l'hivern? És veritat, sí, ens va passar, Veig allà una estufa Sí. que està nova per estrenar. Està nova per estrenar, i no és que l'hagin posat I heu ara, passat un hivern, diguem. Sí, tot un any ja. Portem aquí un any i un mes. Encara no ha fet falta. Que no ha fet falta. Falta veure la planta de dalt on devem veure aquestes vistes, també, no? Es veu molt millor, sí. Sembla un quadre, ja veuràs. Doncs vinga, som-hi. Anem a veure les habitacions, vinga. I bé, doncs vinga, anem a fer un cop d'ullada al pis de dalt. Aquí és per on hem entrat, o sigui, l'entrada és com pel pis de dalt, Exactament. a baix fem vida, i aquí tenim habitacions, i això que deu ser el garatge, que s'entra el cotxe per aquí. Exacte, és el garatge. Sí? I podem fer una vistazo que... Vinga. La veritat és que l'hem aprofitat molt bé perquè, a banda de ser garatge, també és sala de màquines. Aquí tenim l'aerotèrmia, l'inversor de les plaques solars. També vaig aprofitar i vaig penjar algunes eines aquí, que m'agrada fer. Un petit banc d'eines, per fer aquí 4... I llavors en aquesta banda les habitacions, no? Sí. Aquesta d'aquí, la primera, si voleu la passem de llarg, perquè és com una que tenim... El traster, deu ser el traster, no? Una mica ara... I ja que passem per aquí, explicar que tenim un bany, i així ja el veiem. Molt bé, el bany superior i... Clar, aquest té una banyera perquè, clar, aquesta casa té 3 banys complets. I vam dir, home, doncs que un d'ells
tingués banyera, per si de cas. Que tothom deia, no, plat de dutxa ja està. Home, però hi ha 3 banys, 2 plats de dutxa i una Hi banyera. havia no l'opció passa de res. posar-lo. Per si tenim algun nen o jo què sé. Home, per la si mai és bosseta. de nen sempre fa menester sempre tenir ajuda. Una sempre miqueta, no? ajuda. I aquí doncs tenim... Aquesta part ara fa la funció temporal d'habitació de convidats. Aquí la meva equipació d'arts marcials, perquè ocupa Arts tant marcials. Sí, sí, sí. Fas arts marcials, eh? Sí, m'agrada molt, és I aquí tens... una forma de vida. També és de fustec, t'imagines? No? Fusta i alguna més, em sembla, aquí, no? No, és de fusta tota. És una... com... És com el que diguem una katana, Una però katana. es diu bokuto, és una espasa de fusta japonesa i bueno, amb això es practica esgrima japonesa. Mira, sense saber-ho he anat a triar la fusta, eh? Has vist, increïble, eh? I res, ho tinc aquí. I aquesta habitació algun dia, doncs no sé, serà per algú que crec que encara no existeix. Sí, probablement. I per què veu triar aquesta i no l'altra? Què va ser? Bueno, jo crec que va ser una cosa més del disseny, no? Perquè com volíem incorporar un bany en suite, quan ho vam estar planificant no en el paper amb el Pep, doncs ens va encaixar més per disseny aquesta d'aquí. Com que també és igual de lluminosa, doncs ens va Sí, acabar. no sé, i per un matalàs doble i de més, mira, no ens ho imaginàvem més aquí. Tenim una vista impressionant, és el que més ens agrada, sí. Això és el Nemasoft, El Les Nemasoft, aplicacions que fan el Néstor i la Gemma, eh? Sí! Ja ho sabeu. I el bany en suite que deies, no, Gemma? Aquí està. El bany és espectacular, sí, Pot sí. passar? Endavant, endavant. Estic veient detalls. Primer, el sostre, no? El sostre vist de fusta. Sí, la veritat és que al principi estava plantejat com que quedés de fals sostre com la resta de banys, però al final vam dir... Bueno, va ser cosa de l'arquitecte, del Pep, que va donar un bon consell i quan ja estàvem aquí va dir escolta, jo no ho taparia, perquè jo crec que quedaria molt maco veient així les vides i de més. I ara, I escolta... gairebé com, no sé si per casualitat, en aquesta pany de paret hi veiem reflectida l'aigua de la piscina que tenim a baix. Sí. No és que li hem dit a la piscina que venen a gravar i que es posi aquí. I aquesta també paret d'accent al bany així de color verd, que a la meva dona i a mi també ens agrada aquest color, i bueno, per donar un toc així... És el color Nema, aquest, una mica? Sí, Nema Green, es diu. Sí. Nema Green. De fet, vam fer la finestra així perquè fos com un quadre panoràmic, així com una vista panoràmica. I ja només el fet de vindre aquí i veure aquestes vistes, o dutxar-te a l'hivern quan fa fred fora i tu estàs aquí veient això, hòstia, té aquí... Oh, està molt bé, estic molt content amb com ha quedat aquest bany. Molt bé, doncs bé, acabem la volta amb fusta, perquè aquesta paret, diguem-ne, que és molta fusta hi ha aquí, eh? Un bon tros de paret aquí, sí. La veritat és que, més o menys, tampoc volíem que semblés una cabana i que tot fos fusta i de més. Per això totes les parets gairebé totes són blanques, però vam dir, mira, farem un toc aquí, aquesta paret que és central, clar, tota la planta baixa, tota la planta dalt fins a la teulada, doncs mira, tot fusta. Molt bé, doncs moltes gràcies per acollir-nos a casa vostra. Home, vosaltres, vingueu quan vulgueu, home. No m'ho diguis 2 vegades, que vindrem tot sovint. Que esteu aquí molt a gust. Així que enhorabona i a disfrutar-ho. Moltes gràcies, Àlex. Vinga, Que fins vagi una altra. molt bé. Gràcies, adeu. Adeu.